masia de l'any 1839, en Jaume Armengol i Bordes, fill de Josep Armengol i Clapés, emprèn un viatge cap a Andalusia. És un camí llarg, en aquell temps. Ben carregat, es dirigeix a Grazalema, que de fa anys és un poble de muntanya, però no pas aïllat. La gran activitat llanera d'exportació li ha valgut el sobrenom de Cadi del Chico, perquè ja té fama internacional gràcies a la qualitat i durada de les mantes que porten el segell de la Real Fàbrica de Paños. La situació geogràfica, l'abundància de l'aigua de muntanya i la seva raça d'ovelles marines, junt amb l'ofici dels cardadors i teixidors es combinen per produir panys de llana d'una qualitat excepcional. Amb aquests panys Grazalema abasteix totes les classes socials, inclosos exèrcits, d'aquí el terme real. Al principi en Jaume es troba sol, però la feina que comporta la fàbrica li agrada i aviat troba com fer servir el que des de petit ha après a la fàbrica del pare a Terrassa, així que no triga a adaptar-se. Quan menys s'ho espera, un dia que va a vendre panys al mercat, en Jaume coneix a la Gertrudis Candil Guerrero, filla de Domingo Candil, que havia estat jutge de pau de la fàbrica de Paños. Enmig de la gran activitat industrial, en Jaume i la Gertrudis, amb molta il·lusió celebren les noces a casa de la núvia, com és el costum, i formaran una família. Però l'activitat a la fàbrica continua i en Jaume també. Dins d'un temps, a Antequera arribarà el primogènit José, que serà batejat amb el mateix nom que el pare d'en Jaume, l'avi Josep. Tristament, en José mor abans d'un any i la Gertrudis no es vol acomiadar del seu fillet, així que la jove parella està desconsolada. Però els dies passen i a Grazalema hi ha feina per fer. Les mantes es teixeixen a la fàbrica i també en moltes cases, on famílies senceres es dediquen a fer panys que la fàbrica de Paños s'encarrega de comercialitzar. Tornant amb la Gertrudis i en Jaume, l'alegria tornarà amb l'arribada de la Josefa, nascuda a Grazalema, i 2 anys més tard la Joaquina, que naixerà a Antequera. Al cap d'un any en Francisco i en Miguel, després de 6 anys. Els 2 nens són nascuts a Junquera. Per ara no us podem explicar la raó d'aquesta varietat, el que sabem és que, amb en Miguel, de pocs mesos d'edat, la família emprèn el viatge cap a Sabadell, a on s'estableix a poc. Mirant de seguir la seva trajectòria, hem trobat canvis curiosos de cognoms al padró de Sabadell de 1850, corregits més tard al padró de 1871. Amb els anys, la Josefa i la Joaquina tornaran a Andalusia, mentre que en Francisco, fresquito, el senyor assegut al centre de la fotografia en blanc i negre que tots tenim a casa, es quedarà a Sabadell, a on impulsa indústries de fabricació de llana que us explico en un altre vídeo. Del germà petit Miguel i dels pares ens caldria saber-ne més i també us ofereixo una biografia aproximada de la Gertrudis en un vídeo diferent. Mentrestant, dir-vos que aquests vídeos són reeditables i us agrairem ajuda per a poder completar les biografies.